El Jaume vesteix els colors de l'Espanyol a totes les competicions. És la seva passió i sent veritable amor per aquests colors. La verdad es que no se pierde ni un entreno. Ni mucho menos un partido. Es coneix a tots els jugadors. E incluso los que no están. Pero que siempre estarán con nosotros. El Jaume és un exemple de fidelitat per tots els pericos. Jaume es nuestro seguidor más fiel.